Aquest és el nou logotip de l'estació nàutica en el que ja s'inclou Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i que va ser presentat durant la primera Fira Marítima de la Costa Daurada celebrada a Cambrils la setmana passada. Organitzada per primer cop conjuntament per Cambrils i Salou, la fira compta amb exposició d'embarcacions, productes relacionats amb la nàutica esportiva i el lleure, la pesca i, en definitiva, de la cultura marítima. Entre els expositors, per tant, no podia faltar l'Estació Nàutica, un consorci d'empreses privades i entitats públiques que promocionen el món de la nàutica i que des de fa poc compta amb l'Ajuntament i diverses empreses de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El turisme de sol i platja és un model que es va esgotant perquè s'ha de buscar d'altres elements complementaris, ja sigui gastronòmic, ja sigui de muntanya, ja sigui d'activitats més de lleu, ja sigui cultural, o sigui, tot este seguit de complements, penso de que surten de l'àmbit d'un municipi i s'han d'anar doncs, estenent entre els municipis colindants. Una mica és este, tant en quant a la fira d'avui com el fet d'estar dins de l'estació nàutica. No? L'intentar captar doncs, un reflux de turistes que puguin fer activitats al nostre municipi i que en un futur doncs, és evident de que se crearan aquestes activitats al nostre lloc, és buscar factors de negoci. Per la seva part, la direcció de l'estació nàutica valora positivament l'entrada de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant dins del consorci, ja que s'amplia i es diversifica l'oferta turística i de lleure amb les activitats d'interior. L'Hospitalet Vandellòs ens dona un valor afegit a l'estació nàutica, sobretot diferenciant de la resta d'estacions nàutiques, que complementem molt bé tota l'oferta nàutica amb activitats de muntanya. Sobretot dies com avui que potser tenim un grup, que això ens va passar la setmana passada, 200 persones, que no poden sortir a la mar per algun motiu en concret, que puguem oferir tota una sèrie d'activitats complementàries i que el grup quedi satisfet de visitar-ne un dels 4 municipis. El Patronat de Turisme de l'Hospitalet i la Vall de Llors va estar present a la Fira Marítima mitjançant un estand d'informació turística. D'aquesta manera, durant els 5 dies que ha durat la fira, des del dimecres fins aquest diumenge, els milers de persones que van passar per aquestes instal·lacions van poder també agafar informació del municipi i conèixer l'oferta nàutica i d'interior de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.